Hola descobridors, estem a la festa del Vi Solidari de l'Escola Sant Jeroni. És una festa que celebra a Corbera d'Ebre. El lloc és incomparable. Tu ves menjar, pots anar a tapetes i vi i solidari. Molt perfecte. Us convidem a venir. Descobridors, estem a Corbera d'Ebre, un poble destruït per la guerra. La Guerra Civil Espanyola de 1936 a 1939 va portar a Corbera al pitjor desastre de la seva història. Durant la batalla de l'Ebre, la vila resta avançada del front republicà. El front republicà es trenca a Corbera el 3 de setembre i el poble queda pràcticament enderrocat. Les runes abandonades d'aquest poble esdevenen un símbol de la fèrria defensa en l'esdeveniment més tràgic de la història recent. Corbera esdevé així visita obligada per veure els desastres de la Guerra Civil. L'església del Poble Vell és l'edifici més important que hi ha en aquests moments al poble de Corbera. Degut a la batalla de l'Ebre, l'església va quedar en estat ruïnós. En l'actualitat forma part d'un espai cultural. Esperem per l'arròs. La gran festa del vi solidari. Organitzada per la Cooperativa Agrícola Corbera d'Ebre,
a favor de l'associació Jeroni de Moragas de Móra d'Ebre. La cooperativa ha realitzat una edició de 3.000 ampolles d'aquest vi solidari, 100% garnatxa blanca, dins de la denominació d'origen de la Terra Alta. L'associació Jeroni promou, crea i gestiona els serveis necessaris per a la millora de la qualitat de vida i desenvolupament de les persones amb diversitat funcional. La festa comença amb activitats al passeig Doctor Ferran i després la celebració passa a la plaça de l'Església Vella de Corbera amb actuacions de musicals de grallers, els dimonis del poble i un espectacle de foc i concerts. En total col·laboren unes 70 empreses i associacions. Aquesta és la tercera edició del Vi Solidari, sense límits, amb una festa en què tots sumem. Que no ploris, tots sumem, tots sumem. Encara que no abracis, tots sumem. Encara que no canvis, tots sumem. Encara que no riguis, tots sumem, tots sumem. Encara que no parlis, tots sumem. Encara que no escoltis, tots sumem. Encara que no ploris, tots sumem, tots sumem. Encara que no abracis, tots sumem. Encara que no canvis, tots sumem. Encara que no riguis, tots sumem. No haurem de ser res més, tots sumem. Moltíssimes gràcies i fora Ràdio Sí Senyor! Bueno, doncs anem a fer una foto fills, allà darrere del concert, al final del concert, com les mans amunt, amunt, i busquem el càmera, que serà Ferran,